Hola, soc la Martina Klein i aquesta és la meva primera cita a Instituts Odontològics. Veniu amb mi i us explicaré tots els detalls de la meva primera visita a I.O. Lleida. Entrem junts? Una de les coses que més m'agrada a Instituts Odontològics és el tracte que donen. Des de la recepció són càlids, amables i somrients, fent-me sentir tranquil·la i còmoda durant tota la meva cita. Sents que no estàs en un dentista qualsevol. Has anat a visitar el teu dentista, el de sempre, el de confiança. En arribar, m'atén la recepcionista confirmant la meva cita i de seguida em ve a buscar la directora de la clínica per una entrevista personal al seu despatx. A més d'omplir la meva història clínica, la directora escoltarà per primera vegada com em sento i el que necessito per activar la salut de la meva boca. Realment es prenen el temps necessari amb cada pacient segons el seu tractament. Després realitzen una radiografia de la boca per fer un diagnòstic complet. En tot moment m'acompanyen i em fan passar a un gabinet on m'espera una dentista. Ella revisa la meva situació al costat de la directora perquè li pugui transmetre les meves necessitats, consultes i patologies prèvies i realitza una primera valoració del meu cas establint un pla conservador o derivant a un especialista per a un tractament integral segons el que la cura de la meva boca necessita. De tornada al despatx, la directora m'explica tot el tractament de la forma més senzilla i clara possible, per passos, i m'informen del que s'adapta a mi. També m'explica les facilitats de pagament que ofereixen per realitzar qualsevol tractament a terminis, sense interessos, i em lliuren el meu diagnòstic complet gratis en una carpeta perquè tingui temps per pensar-ho si ho necessito. Es nota que el propòsit d'Instituts Odontològics és cuidar del benestar dels seus pacients. T'aconsellen també com pots portar una correcta cura de la teva boca des de casa i quan hagis acabat el teu tractament. Veuràs que el teu dentista farà controls amb tu segons la necessitat del teu tractament o a l'any per la teva revisió anual gratuïta, perquè els agrada saber que gaudeixes del teu benestar. Bueno, ja tinc la meva pròxima cita. Quin gust anar així al dentista. Instituts Odontològics activa el meu benestar i recorda, quan estàs bé, somrius.